Des del mes de març ha entrat en funcionament al tercer pis de l'Oficina de Treball d'Olot l'Associació de Desocupats Actius Garrotxa per majors de 40 anys, una iniciativa que pretén unir i ajudar el col·lectiu d'aturats d'aquesta franja d'edat. Hem parlat amb Manuel Álvarez, un dels fundadors de l'associació. Analizando la situación del país, ¿no? Hay muchísimos problemas, pero uno de ellos, si no es fundamental casi, es el tema del desempleo. Pero eso en todas las franjas de edad, no hay color, ¿no? Es casi un drama, porque las personas jóvenes, de alguna forma, el Estado parece que empieza a despertar muy tímidamente, pero parece que empieza a despertar un poco, o están proponiendo cosas para esta franja de edad, pero para la franja de personas mayores de 40 o 50 está totalmente olvidado. Una associació formada per 6 persones amb l'objectiu principal d'ajudar els majors de 40 anys a reinserir-se al món laboral, ja sigui formant-los o col·laborant en la cerca de noves feines. La idea de la asociación, el objetivo como tal, por un lado es organizar a los parados. Todos sabemos que yendo en piña, yendo en grupo, siempre es más fácil conseguir cosas que no a nivel individual. Por tanto, ese es el objetivo, organizar a las personas, cuanto más mejor. Desgraciadamente hay materia prima, desgraciadamente la hay, aquí en la comarca, de 3.500 aproximadamente parados que hay, el 60% son mayores de 40 años. Entonces el objetivo es, eso, por un lado, organizar a estas personas y por otro, seguidamente, intentar que puedan encontrar trabajo, porque en definitiva lo que necesitan es trabajar, ¿no? En poc més de 3 mesos de vida ja compten amb 25 socis i amb l'estona que hem estat amb en Manuel n'han vingut 3 més a informar-se. Dijous passat he complit 41 anys i el meu és que no cobro res de res, no tinc ni ajuda, ni cobro dinero, fa 4 anys que no treballo i no tinc ningún ingreso. A mi cuenta bancaria y por eso es de buscar feina y lo que para poder alimentar-se. Tinc 3 filles a casa meu i Doncs mira, jo em vaig entrar llegint el diari digital, que aquí a Olot es havia obert aquesta associació, i vaig trobar que era molt interessant per la gent que som més grans de 40 anys, perquè ja sabem que som grans i potser no trobarem feina, però com a mínim sembla que algú ens escolti una mica la nostra problemàtica, i envers ara que han posat aquestes mesures tan dràstiques a l'hora de les pensions i de tot. Una escolta molt necessària que el govern hauria de tenir més en compte, ja que si a la Garrotxa hi ha més del 60% d'aturats majors de 40 anys, imagineu-vos a la resta d'estat com ha de ser. Tothom té necessitat. Sí. Una persona de 45-50 anys. Que es quedi ara a l'atur? No, és que arribarà a cobrar 300 euros de jubilació. Quan arriba a la jubilació li cobrarà. 300 euros. I ara jo mateix porto 43 anys cotitzats. Abans d'entrar a l'atur. Sí. No em servirà pas per res. O de molt poc. De casos com la Mercè n'hi ha 1000, una realitat que ens trobem dia a dia, gent que ha estat molts anys cotitzant i que ara té molts problemes per poder arribar dignament a la jubilació, per falta de tan sols mesos o pocs anys per treballar. Esperem que el govern adopti mesures i que les associacions que van naixent fruit de la demanda ciutadana serveixin per trobar solucions. Des d'aquí felicitem a la iniciativa que segur que ajudarà a molta gent de la nostra comarca.